soc la Marla Jacarilla, soc artista visual, escriptora i crítica cinematogràfica i soc aquí per parlar-vos, per fer una presentació de Cantate, de Maria Lasnik. Maria Lasnik fou una artista austríaca, principalment coneguda per la seva obra pictòrica, però també va fer diverses incursions en el cinema, sobretot en l'animació, encara que no únicament. I Cantate és potser una de les mostres més representatives. I és una obra molt especial, per diversos motius dels quals aniré parlant al llarg de la presentació. Primer faré una breu contextualització de la seva vida i parlaré una mica també de la seva obra pictòrica perquè crec que és molt important per contextualitzar Cantate, que és una de les obres que va fer quan ja tenia potser quasi 80 anys. Ella va néixer l'any 1919 i va tenir una infància una mica convulsa. Va ser fruit d'una relació extramatrimonial i va conèixer el seu pare quan ja era adulta, va ser criada per la seva àvia. Totes aquestes circumstàncies d'alguna manera van anar conformant la seva manera de ser, el seu caràcter, i tot això queda reflectit d'alguna manera en Cantate també. Des de ben petita ella tenia com una obsessió per el dibuix, per la pintura, per les formes, per la representació del seu propi cos. I tot i que va estudiar per a ser professora de primària, diguem que se'n va adonar que el que realment li interessava des de ben petita era l'art. Llavors va aconseguir anar a estudiar Belles Arts i va aconseguir graduar-se, encara que tot i que va tenir prou problemes, perquè, clar, tinguem en compte que era l'època nazi, llavors hi havia una concepció de l'art molt limitada a l'academicisme, unes formes molt figuratives, d'una manera molt canònica, uns colors que corresponien amb el que suposadament veiem, etc. I ella utilitzava les formes i els colors d'una manera molt, molt lliure, i això va fer que alguns professors etiquetaren de degenerada la seva obra. Tot i així, canviant de professors, etc., va aconseguir graduar-se i va tenir un petit estudi que es va convertir com en el lloc on els intel·lectuals, no sols pintors, sinó també poetes, escriptors, etc., es reunien, etc. I a poc va anar desenvolupant aquesta obsessió seva per la forma i per els colors, etc. El seu art, diguem, és difícilment encasellable perquè respon a moltes coses, hi ha moltes influències. Quan va acabar la guerra, uns anys després, potser va començar a imposar-se d'alguna manera l'expressionisme abstracte i aquesta ruptura amb el figuratiu, i llavors ella va lluitar contra aquesta imposició i va utilitzar l'art figuratiu per a parlar del que li interessava, que en el fons era la representació del seu propi cos. L'autoretrat va ser la forma en què ella es va expressar més freqüentment, però clar, aquest retrat el va utilitzar d'una manera molt diferent a com s'havia utilitzat al llarg de la història. Principalment havia sigut homes instrumentalitzant el cos de les dones d'alguna forma, i el que ella fa és absolutament el contrari. És un gest d'empoderament, d'utilitzar el seu propi cos per expressar-se. I llavors aquí és on surt el terme de consciència corporal, que és un terme que ella utilitza al llarg de tota la seva obra, que és utilitzar l'art, el llenç i el gest i la pinzellada per prendre consciència del seu propi cos. Què feia quan pintava? El que feia era pintar les parts del cos que ella sentia, diguem-ne. Si ella en aquest moment donat el que sentia era el seu cor, els batecs del seu cor, era el que pintava. Si sentia les seves cames, era el que pintava. Llavors creava com aquesta mena de criatures, mig humanes, mig animals, mig fantasmagòriques, potser, i a partir d'ahir experimentava.
A poc va anar rebent influències, no? Va viatjar a París, va estar molts anys vivint a París, no? I ahir va ser on va prendre contacte amb els surrealistes, va conèixer André Breton, a Porcelain, etc. No? I d'alguna manera, encara que no es podria qualificar, no? D'una artista plenament surrealista, sí que va rebre algunes influències, tot i que el surrealisme el que fa és explorar l'inconscient i ella està realment interessada en la consciència, que és tot el contrari, diguem-ne, no? Però així tot sí que va rebre, no? Algunes influències en alguns aspectes concrets i sí que li interessava molt el surrealisme. Després, en els anys 70, diguem que la seva obra va fer un gir i aquí és on arribem al que ens interessa en aquest cas, no? Que és la seva obra fílmica. No? Va viatjar a Nova York i ahir va descobrir un món diferent, no? Un context completament diferent, eren els anys 70 i a Nova York estava en plena efervescència la nova onada de feminisme. No? I ahir va descobrir una altra manera de fer, va estudiar animació i va descobrir que era una eina que li interessava utilitzar. No? Va crear un col·lectiu de dones cineastes, no? Entre les quals estava, per exemple, la Carol Schneemann, i va començar a experimentar amb l'animació, va fer pel·lícules no sols en 8 mm, sinó també en 16 mm, barrejava diferents tècniques d'animació amb el collage, amb la imatge real, no? I utilitzava tot això per contar les seves històries, explorar nous tipus de narrativitat, i partint sempre de l'origen, no? que és aquesta obra pictòrica, no? Que pren el concepte de consciència corporal i a partir d'ahir comença a explorar, no? Comença a explorar el seu propi cos. No? De pel·lícules com a Self-Portrait, no? Que és també un autorretrat, no? Igual que les seves obres pictòriques, però en animació. No? I el que li permet també la narrativitat que implica en aquestes pel·lícules és introduir l'humor. Per exemple, crec que l'humor és un punt superimportant en la seva obra, no? I que d'alguna manera enriqueix, no? Aquest procés, no? que va fent evolucionar. Perquè, clar, ella va ser una autora molt prolífica i que va fer obres durant 70 anys, perquè va viure fins més de 90 i va estar pintant fins quasi els últims anys de vida. No? De fet, algunes de les obres més grans són de l'últim període. No? Retornant als anys 70 i a Nova York, i, per exemple, aquí seria important parlar del tema del feminisme, no? Perquè ella tenia una relació amb el feminisme molt particular. No? Pensa que és una autora molt feminista, en realitat, no? I en la seva obra ho podrem veure en Cantate, ho podem veure, no? Podem veure moltes d'aquestes reivindicacions. No? Però ella, diguem que d'alguna manera no volia ser encasellada com a autora feminista. De fet, ella parlava d'ella mateixa, utilitzava el terme d'artista en masculí, en alemany, no en femení, perquè ella el que volia era ser comparada als artistes que admirava, ja si foren homes o dones, no? Volia ser comparada amb Lucian Freud o amb Richter, etc. No? El que no volia era participar en exposicions sobre feminisme o participar en exposicions en les que només hi hagués dones, etc. No? Ella el que volia era una igualtat, no? I un tractament com el que podien tindre els seus col·legues homes. No? Llavors, per això tenia aquesta relació d'amor-odi, no? D'alguna manera, amb el feminisme, no? Però sí que crec que en la seva obra hi ha una potentíssima reivindicació feminista, no? I d'alguna manera en Cantate ho podrem veure. No? Després d'aquest període a Nova York, als anys 80, a l'any 80 crec que exactament, va tornar a Àustria i va començar a donar classe. Va ser un període en el que va retornar a la pintura, va deixar una mica de banda el tema de l'animació i va explorar altres camps, altres conceptes, la seva pintura va anar evolucionant, etc. I a partir d'aquí és quan va començar a tenir un reconeixement realment a nivell internacional, no? Perquè sempre havia sigut coneguda en Alemanya, Àustria, etc., però potser no tan fora. No?
I a partir d'aquí sí que va participar en la Bienal de Venècia, junt amb Bali Export, va participar uns anys després a la Documenta, etc. I va començar a tenir aquest reconeixement que anava buscant, no? des de feia temps, no? I aquesta igualtat amb els seus col·legues homes. No? I va ser un període en el que va deixar una mica de banda el tema del cinema, que va reprendre justament amb Cantat en els anys 90. No? Al principi de la presentació deia que Cantat és una obra molt especial per diversos motius. Un d'ells és que va ser com l'última pel·lícula que va fer, no? Perquè quasi totes estan molt centrades en els anys 70 i aquesta és dels anys 90. Després és l'única que va fer en 35 mil·límetres, sempre havia treballat en altres formats, en 16 mil·límetres, en 8, etc. I després és una obra que d'alguna manera resumeix la seva vida. No? És una obra cantada, com el seu propi nom implica, és ella la que canta, i és una cançó que parla de la seva vida, no? Des de que naix fins al moment present, no? en el que fa aquesta obra. No? I és una obra molt divertida, molt tendra, amb molt sentit de l'humor, no? I en la que barreja la imatge real, perquè surt ella tot el temps cantant, i surten diferents animacions que escenifiquen, no? Aquestes parts de la seva vida. I és una obra que d'alguna forma reflexiona sobre què significa ser artista, què significa ser artista dona en un context com el que ella va viure, no? Amb uns inicis molt complicats, no? L'època nazi, una idea de l'art molt determinada i molt tancada que impedia que els artistes s'expressessin lliurement. No? Què va significar per a ella viatjar a Nova York, viatjar a París, què implica per a ella l'art, no? La necessitat de fer art, de pintar, d'expressar-se, ja sigui amb el cinema, ja sigui amb el llenç. No? Tenia una relació molt íntima i molt directa amb el llenç, amb el gest, amb la pinzellada. De fet, és prou habitual, hi ha moltes fotografies d'ella ajaguda al terra amb el llenç, no? Diguem que era un contacte quasi molt íntim. No? Eren obres amb un gest molt lliure, potser heredat d'aquest expressionisme abstracte del que no bevia directament, però sí que jo crec que d'alguna manera potser va influenciar, no? Almenys aquesta llibertat, no? Encara que la seva obra està més a prop, no? de la figuració, d'una figuració molt lliure i en contacte també amb el surrealisme. No? En resum, és una directora i una artista una mica inclassificable, però justament això és el que la fa tan i tan interessant. No? I m'agradaria llegir unes breus declaracions d'ella. Hi ha publicats uns diaris que són maquíssims. Ella escrivia molt, escrivia assaig, però també escrivia el que sentia, reflectia la seva relació amb la pintura, amb el gest, amb l'art en general. No? I la veritat és que els diaris, si us interessa la seva obra, són una passada. I m'agradaria llegir, a veure si ho trobo, aquí, unes declaracions sobre el que per a ella significava la pintura, no? I pintar i mirar la realitat, mirar el seu propi cos. No? Què significa ser pintor? Vol dir mirar amb una mica més d'atenció que els altres, mirar a través dels ulls. De fet, no sempre miro a través dels meus ulls concentrats. De vegades no miro, o millor dit, és el meu interior el que mira. I això és molt diferent, perquè pots mirar a través d'altres objectes, a través d'un forat que pots fer amb 2 dits. I això provoca que el món que veus no canviï de manera tan dràstica, sinó que es limite a un petit cercle. Sí, així es fa inclús més concentrat. Quan era petita, mirava a través dels peus. D'adolescent em tirava cap enrere, mirava entre les cames i trobava el món molt més bonic. Crec que
Aquestes declaracions crec que reflecteixen molt bé la seva manera de mirar i d'entendre el món, la realitat, el seu propi cos, no? Una manera molt lliure, no? I això en definitiva és Cantate, no? És una pel·lícula molt lliure, és una pel·lícula molt pura, inclús una mica innocent, no? Encara que està feta per una dona de 80 anys pràcticament, no? Però conserva aquesta innocència infantil, no? Aquesta manera de veure les coses amb alegria i amb sorpresa, no? I crec que Maria Lasnik tenia aquesta capacitat, no? De sorprendre's cada vegada que mirava les coses, i això és el que fa tan especial una pel·lícula com Cantate, que, bueno, espero que gaudiu. Gràcies.